Hola, em dic Edna Vilaseca i avui us parlaré sobre la por a parlar en públic, experiències, tècniques i consells per superar-la. A mi, i a tu segurament també t'ha passat, que en algunes presentacions de classe et penses que ho faràs malament o que quedaràs en ridícul. Però en realitat no és així i només són imaginacions que sí que poden fer que et sentis insegur i que no et surti com esperaves. Doncs per aquestes situacions et diré uns consells que a mi em funcionen i que més funcionen a la gent. Una de les tècniques més utilitzada i recomanada és la d'estudiar-te moltes vegades el que diràs, com ho diràs i després imaginar-te que ho fas bé i que molta gent està orgullosa de tu. Una altra tècnica és la de la respiració. Respirar profundament abans de fer la presentació t'ajudarà a relaxar-te. També, si et poses nerviós o t'estresses al mig de la presentació, pots parar uns moments, respirar fondo i després continuar amb la presentació. Tranquil, que ningú se n'adonarà de que has parat. I l'última tècnica és assajar a davant d'un mirall, davant de la teva mascota o davant dels teus pares i germans. Aquests són alguns consells perquè la teva presentació quedi perfecta. El primer és mirar a diferents persones amb les que et sentis a gust. El segon consell és fer gestos amb les mans. No exageris, però tampoc tinguis les mans quietes o a les butxaques. El tercer consell és que t'estudiïs el guió lo màxim possible. I l'últim és que disfrutis, que segur que et sortirà superbé. Espero que t'hagi ajudat i servit. Adeu!